Ets conscient del teu cos físic en aquesta posició? Busques verticalitat en la columna? Pots imaginar-te que tens un fil a la part més alta del cap on posaries un barret i t'imagines que algú estira aquest fil cap al sostre buscant que la columna s'allargui, guanyis uns petits mil·límetres entre vèrtebres. Observa el contacte de glutis al terra, les cuixes que estan flexionades, els peus en contacte a terra que fan aquest petit triangle i que els braços, les espatlles estiguin en una posició que no hi hagi tensió, sobretot a trapezis, i et pots imaginar el contacte o l'aproximació dels omòplats perquè la zona pectoral quedi oberta sense que s'arquegi la zona lumbar. Des de la posició física, comencem a observar sense canviar-ho com està la respiració. M'adono com entra, si és més alta, més superficial, o si ja noto que la respiració és més profunda, que reverbera costelles o inclús que la sento, percebo que el ventre entra i surt. Allà on estigui la acullo, l'accepto i simplement em dedico a mirar-la, a ser observadora. M'adono també de la zona de la cara, la barbeta està una miqueta entrada, que permet la cervical ben estirada, però que no hi hagi pressió entre les dents. Hi ha un rostre serè, el front està també sense cap arruga, sense tensió, i la llengua tova dins la boca. I m'adono com entra i surt l'aire pel nas. Potser m'adoni que hi hagi una de les narius que està més oberta que l'altra. Però tampoc intento canviar res. Sóc observadora. L'aire entra en el meu cos. L'aire surt. I vull que observis també que quan l'aire ha entrat en el teu cos, hi ha uns instants que es pot mantenir l'aire a dins, com una retenció de l'aire a dins del teu pulmó. I mira de mantenir-t'hi uns segons, que et sigui agradable. I quan ja necessites treure l'aire, vas deixant que surti a poc, com si el temps anés més lent. L'aire surt a poc. Pots ajudar-te del ventrell, del ventre que entra cap a dins per acabar de buidar tot l'aire. I abans de la següent inspiració també hi ha un espai que queda en el que no succeeix res i que és el quart temps de la respiració. I quan ja ho necessites, torna a començar un cicle de la respiració. I ho seguiràs fent tu mateixa, al teu ritme. La inspiració, un espai de l'aire dins. L'expulsió, llarga i tranquil·la. I l'observació del temps que hi ha fins que succeeix una nova inspiració. Per tant, observem els 4 temps de la respiració.
Si mentre estic fent això la ment pensa coses o hi ha emocions que apareixen, pots emprar l'expulsió de l'aire per imaginar o visualitzar que hi ha un núvol que se l'endú, un vent que se l'endú, o inclús que l'expulsió de l'aire surt, expulsa aquesta emoció de dins del teu cos cap a fora. Utilitzes la capacitat de la teva ment creativa per ser tu la responsable del teu moment present, en el que has decidit observar la respiració, ser conscient d'aquesta posició quieta i permetre't uns instants per tu, per cuidar-te. Fes la última volta d'aquesta respiració conscient. A l'expulsar l'aire, deixa anar i t'oblides d'aquesta proposta i et mantens uns instants sense fer res en si mateix, simplement estant aquí, assentada en aquesta sala, en què la vida succeeix, que no he de fer res. Sigues conscient de la teva presència en aquesta sala, l'espai que ocupes en aquesta sala, i dedica uns instants a adonar-te com estàs ara a diferència de fa una mitja hora, com si fessis un petit escàner del teu cos, de la teva ment, de les teves sensacions, inclús emocions. Inspira llarg i profund i al treure l'aire, mou una mica les mans, dirigeix-les cap a la zona del teu pit i dona't les gràcies a tu mateixa a dedicar-te a aquest espai. Agafa aire llarg i profund i a l'expulsar relaxa els braços i comences a obrir els ulls.